Gritemos viva, libre Guinea, y defendamos nuestra libertad. Cantemos siempre, libre Guinea, y defendamos siempre la unidad. Cantemos siempre, libre Guinea, y defendamos nuestra libertad. Va ser un dongo qui va ensenyar aquest himne als guineans. Quan vam anar a Guinea, Ndongo va agafar els nens del seu partit polític, Monaligue, i va començar a ensenyar-los aquest himne. I ara tothom a Guinea el canta. És la mateixa cançó que canta el govern i va ser Ndongo qui se la va ensenyar. Marta Moumier és la vídua del líder independentista del Camerún, Félix Moumier, que va morir enverinat a Suïssa el 1960. Més tard seria la companya de Tanasio Ndongo. És una dona destacada entre els africans que lluitaren per la llibertat dels seus països. Ara que Ndongo ha mort, s'han espatllat moltes coses. Què farem ara? Què es va fer? Van matar Ndongo. Com vos veieu la foto? Sí, mira aquesta foto. Aquesta d'aquí. L'assassinat d'en Ndongo. Ell es va escapar. Va tirar-se per la finestra i va caure per l'altre costat. Estava allà a terra quan van començar a afusellar-los sense més. Vous verrez les balles. Tenia un munt de bales a la panxa i un peu trencat. Va caure malament perquè volia fugir, però va caure malament. El peu trencat, la mà trencada, li van disparar per tot arreu. Aquesta és la veritat. Matías Nguema ha adoptat el mètode feixista dels alemanys. Ha ensenyat als seus nens com matar, com s'ha d'arrestar i matar i tot això. I els nens aprenen el feixisme. Jo encara estava a Guinea, a Santa Isabel, quan en Matías Nguema va enviar a buscar-nos. Ell volia detenir tots els joves de Monaligue. El braç polític d'Atanasio, la gent deia que... Em deien, senyora Marta, responia, sí? Què passa? Sembla que Atanasio ha volgut donar un cop d'estat i l'han detingut. Jo responia que no era veritat. I n'estava segura, perquè Atanasio no podia haver donat un cop d'estat i deixar-me a casa sense haver-me dit... Marta, vés-te'n, no et quedis aquí. La situació es posarà lletja. Jo sabia que Atanasio no havia donat un cop d'estat, però el van acusar perquè Macías volia detenir-lo i matar-lo.
Com diuen els francesos, per matar el gos, abans se l'ha d'acusar de ràbia. Atanasio i Bongo van estar a la mateixa presó. El dia que van matar i Bongo, em van arrestar a mi i em van posar en la mateixa cel·la, al costat d'on estava mort. Així va ser. Em vaig trobar a la mateixa cel·la que i Bongo. M'hi van ficar allà. Va ser terrible. Ndongo encara parlava, perquè em va dir: Marta, Ibongo és mort, han matat a Ibongo. Em va dir que sabia que era una vergonya, que havien matat a Ibongo per venjança. Tenien por d'Anastasio, perquè era un intel·lectual. Per això se l'havia de matar. S'havia de matar a Ondo, Edu, a Ibongo, a Evita. Se'ls havia de matar a tots, ja que podien convertir-se en homes històrics per al país. Així va ser. Marta Mumier passa 3 mesos en una presó de Guinea fins que Macías la lliura mano militari al president del Camerún, Amadou Ahidjo, que l'empresona durant 5 anys. I'm gonna get me some double lemonade.